El casal American Lake va acollir ahir la celebració del 32è aniversari de la Casa d'Aragó de Gavà, Viladecans i Castelldefels, una festa en la que van participar-hi tots els integrants del quadre de ball de l'entitat, que van oferir un variat repertori basat sobretot en les tradicionals jotes. Aquesta, però, no és l'única activitat de la Casa Regional que ha programat per aquest any. Febrer de 1979 es constituïa la Casa d'Aragó de Gavà, Viladecans i Castelldefels. Des d'aleshores ja han passat 32 anys i aquest és motiu suficient per celebrar-ho. En aquesta celebració d'aniversari van participar els diferents integrants del quadre de ball de la Casa d'Aragó, una entitat que plega prop de 300 socis. És molt important que una entitat de Gavà estigui tan consolidada i com podeu veure tenen molts aficionats amb ells, no solament aragonesos sinó catalans i d'arreu d'Europa, perquè ara m'explicaven que venen gent d'Amèrica, faran un intercanvi amb gent d'Amèrica, o sigui que és una cosa molt important per nosaltres. Aquesta ha estat la primera de les moltes activitats que la Casa d'Aragó ha preparat per aquest any. Activitats que van des de la celebració de les festes del Pilar fins a altres d'esportives. Por ejemplo, la bicicletada que se hace con motivo de San Jorge, que es patrón de Aragón, y se suele celebrar coincidiendo con la Feria del Espárrago. Y luego ya todo es, lo más importante es en torno a las fiestas del Pilar, ¿no? Donde hay, sobre todo la actividad que nos da más a conocer és el cross. La celebració dels 32 anys de la Casa d'Aragó també va servir per nomenar Manuel Gómez soci d'honor d'aquest any.